Bé, aquesta recepta és un aioli tradicional. Un aioli tradicional com estem acostumats ara a menjar. L'aioli tradicional seria només amb all i oli, però aquí farem una mica de trampa i posarem una mica de rovell d'ou. El fet és que aquest rovell d'ou ens serveix per poder-hi posar menys quantitat d'all. Al posar-hi menys quantitat d'all, el que fem és que en podem menjar més. A mi m'agrada quan menjo xai a la brasa, o quan menjo costelles, o quan menjo el que sigui, poder-ne menjar més quantitat. Aquí agafem l'all, traiem la part dura de dins i el posem a dins el morter. Farem per un rovell d'ou 2 grans d'all, grans. Obrim. Ja ho tenim a punt. És important, perquè no ens marxin els alls volant, posar-hi una mica de sal. Hi posem una mica de sal i el comencem a picar fins que obtenim una massa ben fineta. Si no hi poséssim l'all, això ens bolejaria tot. Bé, si no haguéssim posat sal a l'all, el que passaria és que l'all ens hagués sortit volant. I és important posar la sal, i així ja hi tenim la sal posada. Agafarem l'ou. Agafarem l'ou i... Ara això és una mica de truc, eh? Veus? Tenim el rovell aquí dins. I posem el rovell. No el sabíeu, aquest, eh? Encara? I ara hi posem el rovell. I podrem començar. Un dels trucs és ajudar-te d'una mica d'aigua calenta. Aigua calenta, unes gotes d'aigua calenta quan toqui. Valent? Començarem a muntar. Un bon oli d'oliva verge, d'una acidesa baixa, 0,4 graus d'acidesa. Aquí tenim un siurana o un Les Garrigues, un oli català molt bo. I començarem. Primer hem de començar molt a poc i després podrem anar fent. Ara hi podrem tirar unes gotetes d'aigua freda, d'aigua calenta, veus? Molt poquet. És molt important l'emulsió tenir en compte que hem de tenir la mateixa temperatura entre el rovell d'ou i l'oli. És molt, molt important. Si no hi posem la mateixa temperatura, se'ns tallarà. Això és molt important. Si l'ou el traiem de la nevera i l'oli el tenim a temperatura ambient, se'ns talla segur. Aquí tenim les mateixes temperatures. Només hem de tenir en compte al principi, i quan ja en tinguem, cada cop és més difícil que se'ns talli. Ara, d'aquí un moment, començarà a fer un soroll a l'aioli, que aquí en diem trincar, que és aquest soroll que sentiu. Si se sent aquest soroll, és que anem bé. És que l'aioli i l'emulsió ens va perfecte. Jo crec que ens en sortirem, eh? Jo crec que anirà bé. Ara el tindríem espès. Ara el tindríem espès. Ara el tindríem espès, però encara el farem més allargat, perquè ara encara tindríem massa gust a all. Ara, per allargar-lo, hi tirarem unes gotetes, dues gotetes d'aigua calenta, i el podrem allargar una mica més. També hi ha gent que tira una gota de llimona, però per mi l'all i oli no porta llimona. Veieu aquest soroll? Aquest soroll és que anem perfecte. Jo crec que quasi bé el tindrem. Ara tenim un aioli perfecte.
Ara mirarem com està de sal. Una miqueta més de sal. Ja el tindrem a punt. Ja el tindrem a punt. I ara, per saber si està ben espès, hi ha una manera, que és girant-te'l. Aquí tenim una bona emulsió, ja ho veieu. Tirem una emulsió perfecta i molt bona.